Després se'm va acudir de fer un espectacle de Titella de fil on el guió, la història, l'expliquessin els propis ninos sense paraules. És a dir, de fet va ser una aposta amb un altre titellaire que em deia que la marioneta tenia aquest dèficit, és a dir, si no tenia un narrador al costat, era incapaç d'explicar per si sol una història. Jo li vaig dir que això no era ben bé així i per això vaig fer aquest espectacle que era, diguem-ne, la vida. Es deia Au Buster, Au perquè el ninot tenia forma d'ocell i Buster per Buster Keaton perquè era aquest còmic del cinema mut de rostre immutable, al llarg de la pel·lícula no canviava mai de mirada, d'expressió, doncs el ninot aquest tampoc. Llavors, ajuntant les dues paraules va sortir el títol de l'espectacle, que el fèiem des del naixement fins a l'encontre amb la mort, de manera que la història s'explicava per si sola, l'època del treball, l'època d'anar seguint sempre les indicacions que el camí marcat, diguem-ne, que la vida et marca. Era un treball de manipulació molt, molt rigorós, molt estricte, justament per això, perquè la marioneta només s'expressava a través del gest, que és el màxim que tu li pots demanar al nino. A més, tots els personatges de la història, tots estaven fets amb la mateixa màscara. Era una màscara neutra, tipus venecià, amb un gran nas que es convertia, de fet, en un bec, però tot el cap era blanc, no tenia boca, els ulls pràcticament no tenien expressió. L'únic que fèiem era canviar-lo, tenir, diguem-ne, diferents vestuaris. Cada ninot anava vestit segons el personatge que representava. I això era tota l'ajuda visual que tenien. La resta, tot era a base de l'expressió, de la mímica que el ninot feia. Era un espectacle, també va rebre molt bones crítiques, sobretot a l'estranger va ser molt ben valorat, però aquí doncs em va passar 3/4 del mateix que em va passar amb l'Air Mile, i és que no va acabar d'entrar bé en els circuits estàndard. Després d'això, vàrem començar a fer, doncs vam fer Faules de La Fontaine, una adaptació de 7 de les faules de La Fontaine en vers, utilitzant ninots de boca mòbil, és a dir, ninots que ens calçàvem a la boca, també amb titella de fil. Hi havia la faula de la cigala i la formiga que la fèiem amb fil, que ens va funcionar molt bé, sobretot en circuit escolar i això, va ser molt interessant. Aquí ja va ser el primer espectacle en el qual la Susana va col·laborar-hi manipulant, és a dir, amb Au Buster ella era la meva assistent d'escena, però amb Faules de La Fontaine ja s'hi va incorporar com a actriu i manipuladora al 100%.